En aquest vídeo parlarem de drets humans i de diversitat a l'islam. La diversitat a l'islam potser sorprendrà a l'oient perquè no és exactament el que es transmet de vegades des de diferents mitjans, no només occidentals, també des de l'àmbit de països islàmics, de països on hi ha musulmans, pot sorprendre. Però la realitat, quan tu analitzes l'Alcorà, se l'ha d'analitzar al marge de certes actuacions, de la mateixa manera que s'analitza conceptes com la democràcia o la llibertat, s'ha d'analitzar també en part, al marge de les pràctiques de la gent. Quan resulta que algú actua injustament en nom de la democràcia, doncs no es considera aquesta persona com a demòcrata, no? Es considera que s'està aprofitant del sistema, que és corrupte, etc. Doncs, de la mateixa manera, l'islam és un sistema que defensa a ultrança la diversitat i els drets humans, però després, clar, evidentment, al llarg de la història hi ha hagut exemples, i en l'actualitat també, on la gent se n'aprofita del concepte de l'islam per fer el que li dóna la gana, no? Per ser corrupte, enriquir-se, etc. Per tant, nosaltres analitzem d'una banda el que és l'Alcorà, amb la Sunna, i de l'altra la pràctica del profeta Mahoma, Muhammad, des dels primers temps, i una mica els companys del profeta, en tot cas els primers califes també. Però després tots els historiadors musulmans reconeixen que hi ha hagut alt i baixos, hi ha hagut moments realment deplorables i altres moments que realment va sorprendre, com explicarem a continuació. Primer, breument, quins són aquests drets humans que defensa l'islam? Doncs, d'una banda, la igualtat de tots els éssers humans, independentment de les seves races, de les seves ètnies, de la seva cultura. Això està en diferents jocs, com 3022, en què es parla de la diversitat de llengües i colors. I, a més, és que la diversitat no és només una cosa tolerable, sinó que és un signe de Déu, és un signe per a qui comprèn, o sigui que convida al coneixement aquesta diversitat, i també és una manera d'acostar-se a Déu. La igualtat de l'home i la dona, 33-35, és intel·lectual i espiritual. És un passatge on es parla dels musulmans i les musulmanes, els creients i les creients, els justos i les injustes, els sincers i les sinceres. Es fa aquesta diferència gairebé asfixiant, no?, de masculí i femení, cosa inusual a l'Alcorà, i ho fa per emfatitzar moltíssim aquesta igualtat en la recompensa que poden rebre home i dona en la seva actitud espiritual i en la seva capacitat de comprendre l'Alcorà i de transmetre'l. Pel que fa a la llibertat de culte, fins fa molt poc, o sigui, encara existeix, vull dir, els cristians coptes d'Egipte, crec que va ser l'any passat, 2017, que és el primer atac que van rebre per part dels jihadistes de Daesh, el primer atac que van rebre en tota la història de l'islam. Per tant, no hi ha hagut mai cap problema en la convivència entre musulmans i cristians, i tampoc els jueus. Al Marroc van conviure amb els jueus fins la creació de l'estat Israel, en què molts jueus van marxar cap a Israel, però avui dia també hi ha una sensibilitat especial cap a les diferents maneres de veure el món. Sí que és cert que també hi ha una altra cara, polititzada de vegades, però que també existeix, en què no s'interpreta, sincerament, des de... Això ho opinen moltíssims experts i musulmans, que no s'interpreta correctament l'islam. L'Alcorà defensa claríssimament la llibertat de culte. S'ha demostrat al llarg de la història de molts segles, des de l'època del profeta Mahoma, els primers califes, i aquesta llibertat de culte es veu en diferents passatges de l'Alcorà també. Per exemple, el capítol 109, versicle 6, on es diu: vosaltres teniu les vostres creences i jo les meves, més clar que l'aigua. A més, després com que jo dic com d'un debat, no? És un capítol molt curtet, aquest és l'últim versicle, són 6 versicles, diguéssim. Llavors jo t'intento convèncer a tu, però no puc convèncer, tu
intentes convèncer-me a mi, no pots, i al final arriba un punt que, en conclusió, vosaltres teniu les vostres creences i jo les meves. A més, això no és només en plànol teòric, com deia, al llarg de la història hi ha hagut diferents moments en què aquest dret humà, no, a la llibertat de culte s'ha practicat, començant doncs, pel profeta Mahoma, quan estava a Medina, que va aplicar, no, la part que havia desenvolupat a nivell teòric a la Meca, la va acabar desenvolupant a Medina, una ciutat multicultural, on hi havia jueus, politeistes, gent de diferent pensament, de diferent ideologia i religió. Llavors va redactar un text on es garantien els mateixos drets independentment d'aquesta ideologia i d'aquesta religió. Aquesta Constitució de Medina realment anticipa 1.200-1.400 anys abans les declaracions universals de drets humans que es desenvolupen des de la Revolució Francesa, ho anticipa. Hi ha una influència directa, en tant que l'islam és la porta de reintroducció de tot el coneixement de cultura grecorromana a Europa, per tant, el naixement del Renaixement a Europa es deu en gran part a una sèrie de traduccions que es van fer del grec a l'àrab i de l'àrab després al castellà a través de l'Escola de Traductors de Toledo. Hi ha tota una sèrie d'evidència històrica que ja està molt estudiada de com va influir tot això. Per tant, demostra que en alguns moments, sobretot a l'inici, no, però també al llarg de la història, quan se segueix fil per randa aquest respecte cap a les diferents cultures, aquesta font de coneixement de la diversitat com a signe de Déu, és a dir, quan se segueix el que estipula l'Alcorà, és quan hi ha més moments de progrés en les societats islàmiques. Un altre aspecte important és el de la pobresa, és de fet un pilar de l'islam, l'ajudar i evitar l'extrema pobresa a través d'un impost que, seguint uns càlculs, dona un 2,5% del patrimoni sobrant. Això per a qui pot, és a dir, hi ha un versicle que diu a ningú se li exigeix més enllà de les seves possibilitats i, per tant, qui no pot donar aquesta caritat, doncs té altres maneres, per exemple, ser amable, el bon tracte al veí, hi ha moltes maneres de ser caritatiu a l'islam, no només és una qüestió material, però si realment et sobren aquests diners, hi ha un mínim establert, que també depèn del moment històric i del país, hi ha com una equivalença, hi ha tota una sèrie de càlculs, i realment aquest 2,5% evitaria doncs, l'extrema pobresa a tot el món. Si tothom seguís això, està calculat que no hi hauria extrema pobresa. Aquest com a pilar obligatori. Aquest zakat no només es destina a la gent pobra, també es destinen als orfes o a gent marginada, en general. Després també hi ha drets humans en relació al bon tracte cap al presoner, s'estipulen condicions humanitàries en conflicte bèl·lic, és a dir, no matar dones, no matar nens, no perjudicar de manera exagerada el medi ambient, no contraatacar, per exemple, no excedir-se en la violència durant el conflicte bèl·lic, qüestions que es van estipular, sobretot en la Convenció de Ginebra, després de la Segona Guerra Mundial, i que l'islam ja estipula al segle VII després de Crist. Després, sobre l'alliberament d'esclaus, hi ha a vegades confusions, perquè en alguns llocs de l'Alcorà es parla del bon tracte a l'esclau, com si es donés per entendre, no? Que l'esclau està bé que el tingui, simplement que l'has de tractar bé. A veure, si mirem la història a Occident sobre l'alliberament d'esclaus, no? L'anul·lació de les lleis esclavistes, veurem que hi ha una gradualitat, és un procés que comporta un cert temps. I l'Alcorà no és... l'Alcorà també és sensible, no és insensible a aquesta gradualitat de la implantació de certes mesures en relació als drets humans depenent de la societat.
És a dir, quan es revelen aquests versicles on es parla del bon tracte a l'esclau és perquè s'estan dirigint a unes societats on l'esclavisme està molt arrelat a la tradició política d'aquesta societat. I llavors seria contraproduent parlar d'alliberament d'esclaus. Primer es parla del bon tracte cap a l'esclau i més endavant ja es parla d'alliberament. Cal tenir en compte que l'Alcorà doncs, es revela en diferents moments i en diferents llocs durant 23 anys. Per tant, és fonamental entendre a partir de quin moment es va revelar i quina gent hi havia en el moment en què el profeta Mahoma va explicar el determinat versicle per entendre realment què significa, perquè si no hi ha molts malentesos, com passa quan se citen en programes de televisió versicles trets fora de context. Això passa, insistim, no només a qualsevol mitjà de comunicació pot passar, diguéssim, perquè a més un error per ignorància el pot tenir tothom, però llavors en fi, un ha de tenir una certa professionalitat periodística per parlar en base a un cert coneixement, no? L'últim aspecte que volem parlar sobre drets humans té a veure amb el concepte de pau. Realment una societat on no hi ha guerra però hi ha injustícia social, l'islam considera que no és una societat en pau. Hi ha una certa, que es diria avui, no? La tensió social, no? Hi hauria una tensió social, per tant, cal resoldre, o sigui, el fet que no hi hagi guerra no significa que llavors que ens quedem quiets a casa asseguts, sinó que s'ha de mirar si realment s'estan complint les normes, les guies, els límits, no? Si està respectant els drets de totes les persones en aquesta societat, la llibertat de culte, que evitar l'extrema pobresa, l'abús de poder, etc. En el següent vídeo parlarem doncs dels pilars de l'islam.